La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. L'aspecte de Barcelona era aclaparador. Era la primera vegada que em trobava en una ciutat on manava la classe obrera. George Orwell, periodista i escriptor. Bon dia, camarades, què tal, com esteu? Avui, abans de començar, us hem de fer un petit avís que al llarg de l'episodi potser sentiu els paletes treballant. No passa res, som classe treballadora i aquí ens solidaritzem mútuament, així que anem amb l'actualitat. Diumenge 8 de desembre, la capital de Síria, Damasc, era ocupada per l'oposició siriana i els al-Assad queien després de 60 anys al govern i després de 13 anys de guerra civil al país. Els exèrcits de l'oposició siriana, formada majoritàriament per islamistes radicals, és recolzada per Estats Units, l'OTAN i Israel, i aquesta victòria suposarà un cop sobre la taula de negociacions amb Rússia, principal aliada de la secular Síria de l'Assad. Iran i Hezbollah perden així un important aliat i Israel ha aprofitat per iniciar una nova campanya d'expansió als Alts del Golan ocupats i al sud de Síria. El futur del poble síria és incert, així com també el del poble kurd, que continua lluitant contra aquesta oposició siriana recolzada per Turquia al nord. El que sí és cert és que ara tindrem un nou país al Pròxim Orient regnat pel caos, la misèria i el fonamentalisme religiós, amb milers de morts, ferits i refugiats per culpa de l'imperialisme i el sionisme. Res de nou. El País Valencià segueix afrontant les conseqüències de la Dana un mes i mig més tard, mentre Mazón resta impune. Segons el degà del Col·legi Oficial d'Arquitectes del País Valencià, en declaracions a Ràdio Nacional Espanyola, passaran mesos abans que les tasques de sanejament i reconstrucció mostrin resultats. Així i tot, hi ha localitats on les xarxes comunitàries i veïnals porten setmanes autoorganitzant-se per donar resposta a l'emergència, sense esperar una ajuda que no arribarà. És el cas, per exemple, de Parc Alcosa, un barri del municipi d'Alfàfar on la Dana va provocar 15 morts. Mentrestant, Mazón s'escapoleix sense assumir responsabilitats i fons del PP asseguren al diari Público que el Partit Conservador garanteix la seva continuïtat com a president del País Valencià. El polític, malgrat la hipocresia, va acudir dilluns passat a la Catedral de València per assistir a la missa funeral per les víctimes de la Dana, perquè tots sabem que les persones que han perdut els seus éssers estimats desitgen tenir el principal culpable al seu funeral. Els atacs israelians a la línia de distribució de menjar de Gaza i a una zona residencial han causat la mort de 22 palestins. Almenys 22 palestins han estat assassinats després que Israel efectués atacs aeris i amb drons a Gaza. En l'últim atac israelià al camp de refugiats de Jabalia, dilluns al matí, 3 persones van ser atacades per un míssil llançat des d'un dron que les va matar a l'instant. Les víctimes estaven sortint de casa seva per anar a buscar aliments a prop del seu barri. Recordem que Jabalia està sota setge israelià des de fa 65 dies, amb milers de palestins que no tenen accés a subministraments d'alimentació i aigua, deixant molts morts de fam. Aquesta atrocitat forma part del genocidi que Israel comet contra la població palestina de la franja de Gaza ocupada. Segons l'informe, és com si fóssim éssers infrahumans el genocidi d'Israel contra la població palestina de Gaza, publicat per Amnistia Internacional el passat 5 de desembre. Un altre text que, desgraciadament, també quedarà en paper mullat mentre Occident no mou ni un dit i patrocina el genocidi. El Sindicat d'Habitatge de Ciutat Vella i l'Antiga Massana han denunciat la situació de vulnerabilitat extrema que pateixen moltes persones sense llar. Recentment, una persona va morir de fred dormint al carrer després de ser desnonada de la Tancada, un espai proper a l'Antiga Massana on desenes de persones migrants es refugiaven. Aquest desnonament va tenir lloc al maig, així que la víctima portava tots aquests mesos dormint al carrer. Segons la Fundació Arrels, més de 550 persones han mort al carrer els darrers 9 anys a Barcelona. L'any passat, el 2023, la Fundació va calcular, amb les dades d'aquell moment, no les d'enguany,
Cap al que fa als motius de les defuncions, un 52% van ser per problemes de salut, un 4% per suïcidi, un 3% per sobredosi, un altre 3% per violència, un altre 3% per envelliment i el 33% restant per causes desconegudes. Aquestes xifres i realitats evidencien un sistema que no garanteix la vida ni la dignitat de les persones més vulnerables. Els desnonaments maten i en són culpables els governs, les empreses privades, els grans tenidors i els jutges, tots ells executors de polítiques que perpetuen la desigualtat i la marginació social. I ara, per fi, una notícia que ens dona molta alegria, i és que Comunistes de Catalunya celebra el seu tercer congrés. Avui, 13 de desembre, i demà, 14 de desembre, té lloc el tercer congrés de Comunistes de Catalunya al Teatre del Casino l'Aliança del Poblenou de Barcelona. Sota el lema Defensar la vida, construir socialisme, debatrem per definir les línies polítiques, estratègiques i organitzatives del partit per als propers anys, així com per reforçar la militància i consolidar l'acció política en defensa dels drets socials, l'autodeterminació i la justícia. També comptarà amb organitzacions convidades de Catalunya, l'Estat i d'arreu del món i acompanyaran els militants en aquest esdeveniment que coincideix amb el 10è aniversari del partit, sent aquestes jornades no només un punt de partida per consolidar i impulsar les nostres propostes polítiques, sinó també una oportunitat per recordar i rememorar la dècada de lluita i compromís del partit, així com les organitzacions comunistes que ens han precedit. Estigueu atentes a les xarxes socials per seguir les actualitzacions en temps real i estar informades de les votacions i novetats que es derivin del Congrés. I ara, amigues, tinc una pregunta per vosaltres. Esteu fartes dels guiris? Jo també, però potser encara més de les autoritats i entitats locals que els hi mengen el cul. Per això, us animo que no marxeu d'aquest episodi de la Pirinenca, perquè després de la breu pausa antipublicitària presentem el nostre convidat d'avui amb qui parlarem del tema estrella del 2024, la gentrificació a Barcelona. El senyor Salvador Illa Roca resta investit president de la Generalitat de Catalunya. No ens conformem amb pactes de misèria. Lluitem pel que és nostre. Tenim tot un món per guanyar. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Avui tenim amb nosaltres l'Adrià Riu, historiador i economista cultural, amb qui parlarem sobre com la cultura impacta el patrimoni a Barcelona, les conseqüències de la gentrificació i el paper que poden jugar les institucions i el turisme en aquest context. Bon dia, què tal? Hola, bon dia. Molt bé, encantat de ser aquí. Sí, jo també molt encantada que estiguis aquí per parlar d'aquest tema. Escolta'm, què és exactament l'economia cultural i per què creus que és tan rellevant en el context actual, especialment doncs, a Barcelona? Bé, l'economia cultural és una disciplina de l'economia, com podria ser l'economia financera, que es dedica a analitzar com funciona el mercat en el món cultural. És a dir, es troba que en el mercat cultural, o les indústries culturals, les dinàmiques que entendríem com a... les dinàmiques que es donen al mercat es donen de manera molt diferent. O sigui, el que, jo què sé... exemple d'això podria ser que els preus de les obres d'art no es mouen de la mateixa manera que els dels béns normals, com seria un llibre. És molt important entendre com funciona la cultura, perquè normalment, l'economia cultural, perquè normalment hi ha aquesta visió, sobretot des de l'economia més capitalista o productivista, de dir, no, la cultura, com que no dona un rèdit econòmic directe, palpable, a través de la venda dels seus productes o serveis, no serveix de res. I això és mentida. La cultura té el que en economia es coneixen moltes externalitats que són molt positives, tant per la gent com pel mercat mateix. Que la gentrificació és una d'aquestes externalitats de l'economia. Si et faig una pregunta com entrant de ple, que seria com definiries la gentrificació i quin impacte té en la cultura a la ciutat de Barcelona? Amb això he vingut preparat i ho he buscat a la Wikipedia, perquè és el que fem tots. És el procés de transformació física, econòmica, social i cultural d'una àrea, normalment un barri, que està degradat o que és el que es coneix de baixos ingressos, que la gent que viu té pocs ingressos, que acaba sent substituït per una classe mitjana alta a través de diversos factors, tant induïts com aleatoris, dels quals suposo que ja anirem parlant.
De fet, per això hi ha un malnom que se li ha posat a la gentrificació també, que se'n diu domesticació per caputxino. Uau, no ho coneixia. Ho vaig llegir en un assaig d'uns anarquistes i em va agradar molt. I quines són les zones, per exemple, de Barcelona que creus que estan més afectades per la gentrificació i com això es reflecteix després en la vida cultural de la ciutat? Aviam, les zones més actualment diríem el Poblenou. Tots sabem el Poblenou, és horrible anar-hi, o sigui, és un lloc fastigós. Al centre de Barcelona també, l'Eixample, i la cosa és que Gràcia, o sigui, ja es va extenent com una taca, perquè ara és com la gentrificació és com un paràsit en els barris. Hi ha un geògraf galès, que es diu David Ley, que parla dels passos de la gentrificació i aquí posa un paper molt important als artistes, que seria com el paràsit primigeni. Sisplau, us estimo, artistes, no. Doncs el primer pas és en un barri, com hem dit, de baixos ingressos o degradat, en el qual s'hi muden artistes, estudiants, activistes i gent del col·lectiu LGBT. Normalment pels preus assequibles i llavors es diu per un clima de tolerància, i això hi discrepo, però que s'acaba donant aquest clima de tolerància perquè és que crea un ambient guai. Els artistes creen coses, les exposen, les mostren a un públic i llavors hi ve gent susceptible a agradar-li això. Unes classes mitjanes, creatives, de la classe creativa, que si vols en parlem després, que veu, hòstia, aquest lloc és molt guai, mola estar en el Ruell de Llolou on passen les coses, això és normal. Això que acaba portant a que l'establiment d'aquestes classes mitjanes o professionals liberals porta l'arribada de negocis pensats per a aquesta gent i això augmenta la demanda dels pisos, augmenta la demanda dels locals, canvia el tipus de locals i això acaba portant a la gent més rica que veu, hòstia, aquest barri de veritat mola, m'hi mudaré. Què fa això? Que acaba fent fora els habitants del barri, però també els artistes que havien arribat, perquè no tenen aquests ingressos. Llavors l'artista, com a paràsit, va buscar un altre cos al qual parasitar. I llavors es va movent aquest procés de barri en barri, que és, bueno, com hem vist al Poblenou, que ja ha passat, ara mateix es mouen a l'Hospitalet a fer el mateix. Sí, m'havia parat a pensar-ho i a entendre-ho d'aquesta forma. És molt trist perquè veure la cultura com algo nociu per la gent és molt xocant de veure. Per aquí també hauríem de parlar de l'arrelament de la cultura. O sigui, la cultura, sobretot aquesta cultura desarrelada, que en el paper d'institucions... Perquè aquest procés de gentrificació, aquests passos, poden donar-se de manera espontània o poden donar-se de manera induïda. O sigui, les institucions públiques poden, o fins i tot institucions privades, poden desenvolupar zones i fer que hi vagin els artistes, o facilitar que hi vagin els artistes per augmentar el valor dels barris i, això, i començar el procés aquest. Això és, per exemple, MACBA i CCCB? Podria ser, sí. De fet, això és un dels exemples. Aquí parlaríem d'un exemple, jo en diria fallit, perquè el MACBA és cert que és una, com diria la Mercè Ibars al seu últim assaig publicat per Anagrama aquest any, No pensis mira, parla del MACBA, que com li costa al MACBA, perquè el MACBA té una col·lecció desarrelada. O sigui, la col·lecció del MACBA viu d'esquenes als artistes del país, però també s'ha de dir que el MACBA també viu d'esquenes al barri on està. O sigui, al 92 es va construir allò per dinamitzar la zona, però és que realment, jo et diria, el conservador del MACBA, no el conec, o qui sigui, no el conec, però quan surt i veu tota la gent que hi ha a la plaça, té por. Encara que després, de cara a la galeria, deuen estar supercontents de tenir... Queda bé. Queda bé, però és que no em crec que no tinguin por. Perquè està tan aïllat, o sigui, és una cosa tan aïllada de la realitat del barri que no hi conviu. En el cas més important és el de la capella de la Misericòrdia, no sé si ho dic bé, que es volia fer un CAP, perquè és una demanda de la gent del barri de tota la vida, i el MACBA va pressionar per fer una expansió de les seves sales, fins i tot amb pressions dins el Departament de Patrimoni, que això se sap de primera mà, que es catalogués aquell espai amb una forma jurídica que no permetés l'explotació de l'espai com un CAP.
La cosa que té el MACBA com a institució és que no pot gentrificar aquell espai perquè el barri aquell té una força com a barri tan gran que allò no el pot transformar. El cas més divertit que jo sempre cito és el carrer Robadors, és on hi ha els lladres actualment. O sigui, la ciutat ja et diu des de temps immemorials que allà hi ha hagut lladres. O sigui, és algo tan centenari que una cosa com el MACBA no ho pot moure. En canvi, tens altres casos que sí, com et diria la Sala Beckett. La Sala Beckett ha transformat el Poblenou per mi d'una manera negativa, perquè, o sigui, tornant al punt aquest, dius, hòstia, com és que la cultura pot ser nociva? Si dius, hòstia, està molt guai que es posin espais culturals en zones més perifèriques o zones més oblidades, però aquí estem parlant d'un problema de llenguatge, diria. O sigui, l'art actualment està... per entendre l'art actual necessites saber del llenguatge, el llenguatge artístic, o sigui, com el llenguatge abstracte, en molts casos. Per A o per B, aquest llenguatge és molt difícil d'aprendre. Hi ha per una part que no s'ensenya aquest llenguatge, les humanitats han quedat relegades ja dins l'ensenyament, hòstia, ja des del profe de física, el batxillerat, que se'n riu dels que fan l'humanístic, al mercat laboral, que et diu, hòstia, no tindràs feina si fas història de l'art, doncs ha oblidat les humanitats i llavors l'art, o entendre l'art, és un hobby més i ara mateix estem bombardejats per entreteniment. Per tant, és molt difícil, estadísticament és molt difícil que algú, si no se li ha mamat de casa, li ha donat mamat de casa, que entengui el llenguatge de l'art. Llavors, què fa això? Tu crees un espai cultural, en principi, de cara a la galeria superguai, i la gent del barri podrà gaudir del teatre experimental de la Sala Beckett, però què es dona? Que la gent del barri no entén allò i no hi va. Qui hi va? Els creatius, aquestes classes mitjanes, van a consumir allò i llavors diuen, hòstia, aquest barri és molt guai, aquí hi vull viure. És curiós, no? Perquè, clar, tant el MACBA, que en teoria no funciona, és un problema, i la Sala Beckett que funciona també és un problema. Sí, clar, aviam, jo crec que el problema ve de l'arrelament, o sigui, l'art, si no està arrelat, és nociu, és reaccionari. Creus que d'aquesta forma es podria com intentar... O sigui, que d'aquesta forma es podria integrar millor a la comunitat local, si fos un art arrelat? Sí, i tant, o sigui, fins i tot el Liceu està més arrelat dins la comunitat local. Hi ha el cas aquest de l'Arnau Tordera, que va fer una òpera amb la gent del mateix barri. Hòstia, això és arrelament. No és reivindicar en unes conferències que fas a Copenhague que ben que integrat està al nostre museu perquè tenim uns skaters fumant porros a la plaça de davant. Absolutament. I com afecta i què vol dir que la cultura afecta el patrimoni material de Barcelona? En el material, per exemple, parlaríem de la museïtzació de l'espai. O sigui, en el fet de musealitzar l'espai públic, se l'estanca, o sigui, no em malinterpreteu, està molt guai que el patrimoni es protegeixi, és evident, ens pertany a tots, però en el fet de sobrellapar aquest patrimoni o el fet de restaurar o un barri mateix, per exemple, el barri on visc jo, Sant Antoni, la restauració del mercat ha sigut brutal. El carrer Parlament està molt bé, Borrell està molt bé. Ara és el barri on han pujat més els preus perquè una de les parts de la gentrificació és la renovació dels edificis. Crec que el Raval també ha fallat perquè l'habitatge és de tan mala qualitat que és molt més difícil el fet de fer aquesta renovació. O sigui, no només és la fallada del MACBA, sinó també és una fallada del parc d'habitatge del Raval. En canvi, al Poblenou o a Sant Antoni, l'habitatge està en unes millors condicions, és més fàcil, és menys costós renovar-lo. Que, de fet, la pujada de preus també és com una de les principals conseqüències de la gentrificació per a la classe treballadora de Barcelona. I tant, i tant. O sigui, aviam, clar, és que d'un principi, si tu vius en un barri humil i veus que l'Ajuntament t'està renovant el barri, de primeres dius que guai. O sigui, és que ningú vol viure en un barri lleig. Tothom ha de tenir dret a viure en un espai bonic, un espai tranquil, un espai agradable. Això, o sigui, és que hauria de ser un dret constitucional.
El problema és el que ve darrere d'això. O sigui, això és un cavall de Troia. I acaba expulsant a la gent més dèbil econòmicament. Sí. També és que em fa recordar... No he llegit el llibre, però sé que molta gent l'ha llegit i ho he parlat amb ells. El de Vine aquí, Maker de Nosotros, es diu així, el de l'Anna Ni idea, Pacheco. Les conec. Però bàsicament és un llibre que parla de... O sigui, crec que... Bueno, és que m'ho inventaré moltíssim, però parla molt de gentrificació i de què implica per la classe treballadora aquesta gentrificació, no? Que al final és com t'expulsen del barri i a part has de treballar com servint els turistes que venen al teu barri, dels quals t'han expulsat, no? Com tot una... Sí, això és... tot el tema de la gentrificació ve, bueno, principalment, actualment es diu que ve ideat per un senyor que es diu Richard Florida, que el 2002 va escriure un llibre que es diu The Rise of the Creative Class, on parla de la creació d'una nova classe social, segons ell. És una classe social que té la creativitat com a factor clau en la seva feina. I això no vol dir només artistes, vol dir enginyers, científics, advocats. O sigui que ell diu que és el somni de Marx en el qual la classe creativa ha aconseguit els mitjans de producció perquè aquests només estan dins el seu cap. Mentida absoluta, o sigui, és una manera de dir les meves mans al meu capital, però en comptes de les meves mans, les meves idees. O sigui, però aquest parla de que per dinamitzar les ciutats, en comptes de fer exempcions fiscals o renovar estadis, el que s'ha de fer és procurar que aquesta classe creativa s'hi mudi, procurant-los el que anomena 3 Ts, tecnologia, talent i tolerància. O sigui, envoltant de la cultura del cafè, al voltant d'aquestes expressions artístiques avantguardistes, com seria la Sala Beckett. Aquest senyor ha fet milions, té una consultoria que es dedica a assessorar ciutats amb aquestes idees, una de les quals és Barcelona o Pamplona, a l'estat espanyol. Clar, amb la creació d'aquests clústers creatius... la paraula clúster. Et suposa també una renovació urbana, inversió immobiliària, que acaba desplaçant a la gent local que està obligada a servir-los, perquè si la gent local no ha estat formada en aquesta creativitat, per poder fer aquestes feines... No hi pot entrar. No hi pot entrar. Llavors, què ha de fer? Pues sobreviure a través d'aquesta dinàmica cada cop més desigual. I és això, és una condemna colonial, diria. Wow. En el cas dels expats és gairebé colonial. Sí, hòstia, i tant que ho és. Que també això també comporta com que el propi veïnat estigui desconnectat del patrimoni cultural, del patrimoni material, de la seva ciutat. Totalment, totalment. I el fet de... O sigui, el fet de que hi hagi un tipus de cultura que no l'apel·li en el seu propi barri és dur. O sigui, no m'ha passat, gràcies a Déu, però ha de ser molt dur, sobretot entenent que l'espai públic també és un espai d'expressió cultural. Total. I el fet de perdre el teu espai públic... I la identitat. Sí, i tant, però és que això es veu. Fa un temps es va sonar que va ser aquell vídeo de les festes majors de Tarragona, estaven els bastoners i un guiri els hi va tirar un cubell d'aigua, els correfocs a Sants o a Gràcia ha sigut aquest any, que no els han deixat participar. Pues, això és una lluita entre dos classes, la classe creativa i la classe popular, que estan lluitant per l'espai en els seus barris. I aleshores... És que només em ve una pregunta al cap. Hi ha cap mena de solució? O sigui, com podrien les entitats culturals municipals o qui s'hi hagi d'encarregar o promoure un turisme més sostenible o respectuós amb la ciutat, que no caigui en un greenwashing, que no caigui en un... Jo no et podria donar la solució. També això és una cosa d'urbanisme o economia urbana. Jo he estudiat economia cultural, per tant, aquí no puc donar la resposta. El que crec que és... hi ha d'haver una regulació, l'Estat ha de ser més fort, això sens dubte, que això és el que et dirà qualsevol economista cultural, perquè sense la intervenció de l'Estat, la cultura tal com la coneixem no és viable i no serà gaudida pel màxim de població possible o no anirà al màxim de població. És que a vegades que les decisions que s'estan prenent ara ja són horribles, no? Per exemple, quina decisió implica dur a terme la Copa Amèrica?
Veus, és això, és que estàvem parlant d'arrelament, com hem parlat abans. Pot ser que Barcelona és una ciutat marinera, sí, és veritat, hi ha molts clubs nàutics, sobretot aquí als barris costers, però això s'ha fet d'esquena a aquest teixit local. Fins i tot et diria, això és en aquestes dinàmiques de macroesdeveniments que portem per salvar la ciutat, aquesta idea rara que nosaltres no podem fer-nos rics pels nostres propis recursos, sinó que han de venir gent d'altres llocs a donar-nos esdeveniments als quals nosaltres treballem. I et diria, i fins i tot dins aquesta dinàmica, jo què sé, el Mundial de Futbol, Barcelona és una ciutat molt futbolera, hi hauria un cert arrelament. La vela aquesta no la mira ningú. O sigui, és Però bona. ha sigut una estafa. Ha sigut una estafa. Sí, ens han pres el vel, ens han aixecat la camisa, però... I tothom ho ha vist venir. O sigui, la cosa és que tothom ho ha vist venir, només la senyora alcaldessa i el senyor alcalde. Sí. I tots els partits polítics. De fet, ara que mencionaves el Mundial, sí que crec que una cosa de la qual s'ha parlat moltíssim, no?, en les últimes 2 dècades, és els Jocs Olímpics i com la creació de la marca Barcelona és una mica... va ser com el moment precursor, Sí. no?, que estem vivint avui. Totalment. Aviam, les Olimpiades és... No sé si és innegable, però s'ha de dir que van tenir un impacte molt positiu en Barcelona. Però són també la demostració de la teoria de Florida. O sigui, Florida parlava de que no calen macroesdeveniments per revitalitzar les ciutats. O sigui, tothom ha copiat el model Barcelona, però s'ha demostrat que no. A Barcelona va anar molt bé, però també va fer molt mal. No oblidem que hi ha una operació contra l'independentisme portada pel jutge Garzón, a la qual es va torturar a molta gent. O sigui, hi ha un costat molt fosc d'això, i és quan l'Estat s'hi posa, es posa a fer molt mal. Dit això, s'intenta copiar, però com que hi ha uns beneficis que la ciutadania els veu, s'intenta copiar i hi ha fracassos estrepitosos. El Fòrum de les Cultures del Món és completament... O sigui, bastant desarrelat de la ciutat de Barcelona, i això s'ha anat repetint, i ara mateix després ens vindrà un Mundial. Que això també, o sigui, que encara que hagi dit que hi ha més cultura futbolera, també serà una hòstia gentrificadora que ja, que l'estem veient venir, però no sé el mal que ens farà. I parlant de models a seguir o no seguir, en un article a Núvol, parlant de Venècia, deies, les autoritats locals han impulsat la mesura que començarà a aplicar-se al gener de l'any vinent, que imposa 30 euros d'entrada a qualsevol persona que vulgui posar el peu a la ciutat. Es tracta d'una mesura útil? No ho sé. O sigui, suposo que sí. La cosa és una mesura que ve tard. O sigui, que hi ha ara un 20% de venecians visquen a Venècia. Fort. És increïble. O sigui, és una ciutat que havia sigut la primera potència mediterrània, un dels estats més rics del món. La Sereníssima República és, com a historiador, és un dels països aquests que mires i veus, hòstia, com podia això funcionar? Perquè és que en el present veus que és un decorat, és un PortAventura en el qual només hi viuen els venecians que eren propietaris i exploten Airbnbs. I home, és molt dur, perquè aquesta també, suposo que deuen tenir... Hi ha una cultura cívica a Venècia, o sigui, hi ha una cultura i un orgull ciutadà molt gran. I això veure'l destruït, Venècia, suposo que les mesures que posin els venecians o el govern italià no seran efectives per pal·liar el mal que s'ha fet. Ara, per les altres ciutats que estem en aquest procés, hem d'utilitzar Venècia. Venècia és l'exemple més clar del que ens pot passar, perquè si fins i tot la Sereníssima República cau, nosaltres que som una perifèria mediterrània, això ens vindrà i ens aixafarà. Si el que t'anava a preguntar també, quines similituds i diferències veus entre Barcelona i Venècia? El tema de pressió, gentrificació, tot això. Aviam, soc molt barceloní, però és molt més bonic que la seva ciutat. I hi ha una cosa de, com... O sigui, nosaltres ens podem expandir, encara que hi hagi les dificultats, la ciutat es pot expandir. De fet, l'AMB és Barcelona. Efectes pràctics. Efectes pràctics, sí. Llavors, és molt més difícil per nosaltres renunciar a la nostra ciutat, que pot acabar passant, sens dubte, perquè el capitalisme és un ens devorador. A tot això, a qui podem culpar? Guiris, expats, governs, entitats culturals, Espanya. Aviam, clar, culpar... Hi ha molta gent a culpar. Evidents, els governs municipals, sobretot,
han contractat el Florida perquè els assessori, l'avarícia dels nostres empresaris mediocres que van vendre's el teixit productiu per ser uns especuladors. Bueno, hi ha molts factors. També hi ha un factor que com a barcelonins hem d'assumir. Ostres, hem de reconquerir la nostra ciutat encara que sigui dur, però aquí ens hem d'organitzar en això, en col·lectius que plantin cara a això i a nivell individual també. O sigui, d'acord que és molt agressiu caminar per les Rambles, és horrible, gairebé ningú... Però s'ha de caminar per les Però hem de Rambles. caminar, jo crec que hem de caminar per la Rambla, perquè per conquerir-ho, ens estan fent fora, bueno, doncs nosaltres plantem-nos-hi també. O sigui, tinguem una miqueta d'orgull ciutadà, aviam, siguem el que es deia uns senyors de Barcelona. O sigui, demostrem la nostra barcelonitat. Sí, i en algun punt també, aleshores, actualment el pensament seria no confiar en això, en institucions, que sabem que no arribarà cap mena d'utilitat. Aviam, és que clar... Com algú... hi vam confiar, hi va haver una senyora que es va presentar a les eleccions prometent-nos 8.000 pisos de protecció oficial i què ha passat? Que 8 anys després el preu del lloguer a Barcelona s'ha quintuplicat. Home, és que és molt difícil confiar. Sembla, o sigui, tu mires les dades econòmiques de l'últim consistori i és com si hagués manat el Trias o pitjor. Bueno, és que ja només perquè l'ampliació a l'aeroport segurament serà una realitat. Això, sí. Aviam, l'aeroport serà una realitat. La cosa, jo crec que el que hauríem de fer unes cures pal·liatives. És a dir, deixar de reivindicar la lluita contra l'aeroport com una lluita ecologista. Perquè, que és el que vol el govern, ho estem veient, traslladar els ocells de la Ricarda, a part de ser una estupidesa enorme, el que hem de dir és, no, això és un pelotasso immobiliari enorme que aquí uns quants es beneficiaran d'ampliar això i encara degradarà més la nostra economia, la nostra societat i també el nostre medi ambient. Quina solució tenim? Jo crec que es podria trobar una solució de consens, millorar la connexió amb els altres aeroports de Catalunya, perquè tenim que hi ha Alguaire, Reus i Girona, que estan... O sigui, si realment es necessita ampliar perquè l'economia catalana necessita això, discutible, però si de veritat es vol, millora l'aeroport de Luton està a quilòmetres i quilòmetres de Londres, o el Charles de Gaulle també està a quilòmetres i quilòmetres de París. Per què no podem tenir el mateix? Simplement tenen trens que van ràpid. Ostres, com a inversió pública també és una cosa que ens beneficiaria, perquè aquests diners que es destinarien a milionades a construir un aeroport nou allà al Prat seria fer més trens, millorar les connexions i utilitzar aquests diners per altres coses. Bueno, acabem d'arreglar el món, o com a mínim arreglar Barcelona. Tu tindries esperança en un futur on Barcelona torni a ser de nosaltres, de barcelonins i barcelonines? Oh, això sí, sempre pot canviar. I crec que el fet de no tenir esperança és completament reaccionari. O sigui, renunciar a l'esperança és una cosa tremendament reaccionària. Poden passar mil coses, bones o dolentes, també. Jo què sé, si hi ha una gran crisi econòmica, si hi ha una guerra, Déu no vulgui, aquesta gent marxarà, perquè estem parlant com... el fil conductor ha sigut l'arrelament. O sigui, només és que ens hi quedarem els que estem arrelats. Sí. I llavors nosaltres hem de continuar teixint aquest arrelament a la nostra ciutat perquè, o sigui, si ja deixem anar això, ja ens hem rendit. O sigui, ara això és una guerra de trinxeres, nosaltres tenim molts menys mitjans, però nosaltres hem d'estar trinxerats i nosaltres tenim l'amor a la nostra ciutat que ells no tenen. Totalment. Vamos, com a conclusió hem d'estar a primera fila de batalla. I tant, però això amb tot. I això no defallir, no recular i ajuntar-nos els uns amb els altres per compartir les nostres inquietuds i fer la lluita més forta. Doncs em quedaria amb aquest missatge que em sembla preciós. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Has passat calor aquest estiu? Les grans empreses són les responsables del 71% de la contaminació mundial. Lluita pel nostre futur. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya.
I avui, com que parlàvem de cultura, aprofitem per introduir la nova secció, a veure si es queda en cada episodi o si va apareixent, encara no ho sabem, però una secció que es tractarà de la recomanació cultural fet per la Pirinenca. Esperem que no sigui una recomanació gentrificadora, com hem estat parlant en aquest episodi. Segurament no. Introduïm, doncs, la recomanació cultural d'aquesta setmana per la nostra companya, Lucía Aliadas. Soc la Lucía i avui volia recomanar com a recomanació cultural el llibre de Vull estar despert quan mori d'Atef Abu Saif, que ha estat publicat per l'editorial Lucky Books i és bàsicament el diari d'un genocidi, concretament el que està patint el poble palestí des de l'accentuació del genocidi des de l'octubre de l'any passat. Llavors, crec que és un llibre que és essencial que llegim, és essencial que ens formem, però sobretot que sapiguem que a l'altra banda del Mediterrani l'estat d'Israel està cometent un genocidi i atrocitats i vulneracions dels drets humans i crims contra la humanitat amb el poble palestí. I crec que és un llibre que totes hauríem de llegir i us el recomano molt. Tots els ingressos d'aquest llibre van a causes humanitàries a Palestina. Llavors, aquest Nadal, si teniu dubtes sobre què regalar, us recomano al 100% que regaleu aquest llibre. El torno a repetir perquè quedi clar, el llibre és Vull estar despert quan em mori, diari d'un genocidi, de l'autor Atef Abu Saif, i l'edició que comentava la Lucía és de Lucky Books. Això és tot per avui. No oblideu compartir per xarxes aquest episodi i no oblideu que, tot i que serà Nadal, nosaltres no ens n'anem. Hi haurà una petita sorpresa, un petit regal per tots vosaltres. Així que estigueu atents a la Pirinenca durant el Nadal. Adéu. A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.